algun arbre? Doncs en aquella prada hi havia un arbre. Sortir del formiguer? Amb tu i les altres formigues? No, Manaleta! Que tu encara ets massa petiteta. Mira, si sortissis del formiguer i et quedessis tota sola al mig de la prada, saps què podria passar? Podria venir un ocell que nyam! Se'n menjaria! O podria venir un nen i xaf! T'aixafaria! Però la Manaleta cada dia... Manaleta, tu vols sortir del formiguer? D'acord, però tota sola. Ara què faré, pobre de mi? Ara m'he perdut i vindrà un ocell i ja se'n menjarà. O vindrà un nen i ja m'aixafarà. Pobre Manaleta, perduda sense la seva mama, sense el seu papa, sense totes les formigues del formiguer. Rosella, molt bé. Què et posa? Vindrà un nen i ja m'aixafarà. I volaven amunt. I va veure una llarga fila. No tenen flors. Aquesta què creieu? És una planta que té flors o una planta? Ja ho traiem, no? Sí, li podem treure les costelles. És desmuntable. Les costelles. Això d'aquí són els pulmons. Els veieu de color blau, que xulos que són? Sí. Vale, els pulmons serveixen per respirar. Ja ens respirem tots amb els pulmons. Molt bé, els pulmons els tenim a dins, eh, que sí? Sí. On els tenim, a dins o fora? A dins. A dins, eh? Al metge, el metge del doctor Bertran, amb el fonendoscop, ens escolta els pulmons, es posa aquí i escolta els pulmons quan respirem. I sap si tenim pupa o no? Sí. Clar. Si tenim mal els pulmons, hem de prendre el Ventolin. No tenim pupa. No. Molt bé, li posem les costelles. Ara veurem, aviam si les plantes tenen pulmons o no. Aviam què passa aquí. Vosaltres què creieu, que tindran pulmons o no les plantes? Sí. No, molt bé. No, no, l'Aina ja ho ha dit que no. No, mireu, les plantes no tenen pulmons. En lloc de pulmons tenen fulla, la tija. Remenem. Remenarem. Me'n facis una panera per anar a collir clavells. Les patrons.
petites formiguetes a l'estiu. Quan el blat ja està segat, ben lligat i apilotat, surten a renglaradetes del seu niu, fent xiu-xiu, fent xiu-xiu. I van molt endreçadetes, cap aquí, cap allà, tot cercant les espiguetes, cap aquí, cap allà, que per tot arreu n'hi ha. Les petites formiguetes a l'estiu, quan el blat ja està segat, ben lligat i apilotat, surten a rengleradetes del seu niu, fent xiu-xiu, fent xiu-xiu. I van molt endreçadetes, cap aquí, cap allà, tot cercant les espigues.